No marxem de la Garriga, en aquest cas per parlar del forn de Can Terrés. Aquesta setmana acabaran els treballs de restauració i neteja de l'entrada del forn. Diversos tècnics hi treballen des de fa dies. A més de la neteja i adequació, s'estan assegurant algunes de les pedres que ballen i l'espai interior. El forn és una instal·lació que de moment se sap que funciona des del segle XVIII, el moment de màxima esplendor de la masia de Can Terrés, de les Masoveries i el Molí.